Sí, no? Bona tarda a tothom. Gràcies d'haver vingut. En nom de la Raconera i el col·lectiu 25 d'abril, que és qui organitza l'acte, gràcies també a la Defensa Agrària per cedir l'espai aquest, perquè en aquest poble, abans no s'hi comentava més dos, cada dia es fan un munt d'actes i resulta que avui sol se fan 3 o 4 actes. I no, doncs les coses són com són i van com van. I al final vam decidir fer-ho aquí a la defensa agrària. Avui la xerrada, dintre el segle que organitzem el col·lectiu i la Raconera, que parlem sobre el tema del feixisme, van dir-li a Xavier Joan Pere de què volíem que vingués la germana del Puig Antic, la Carme Puig Antic, que és la que aquí a l'esquerra, que és qui us presento, i Xavier Joan Pere, que és de Vilaplana, però viu a Reus, activista social, i a més també hem de dir que aquesta setmana passada ha tingut un reconeixement, un premi de la ciutat de Reus pel compromís durant tots aquests anys com a activista social. Jo crec que això, el primer que reies, ja es mereix un aplaudiment. I a més a més també agrair-los que com a col·lectiu, i la gent de la Raconera crec que opinarà el mateix, és una sort que moltes vegades conèixer gent que està compromesa d'aquesta manera, perquè sempre que els diem de vindre a fer una xerrada no tenim mai un no. I doncs dies enrere se van fer actes i van vindre gent. La setmana passada van tindre aquí també els pares del Guillem Agulló, que també ens van vindre a fer una xerrada. I avui que hi pugui ser aquí la germana del Puig Antic, doncs creiem que és una sort i els hi agraïm. De fet, el Puig Antic, quan va morir, de fet, qui el va apel·lar va ser un exèrcit feixista, no? Un govern feixista, que és el que trobem ara, el que veiem ara moltes vegades. Però, de fet, quan tu mires, és el mateix que li va passar al Guillem Agulló, també. Perquè el Guillem Agulló ho van pelar els feixistes, però són uns feixistes d'aquells... O sigui, hi ha feixisme, que és el feixisme oficial, que és el del govern, però hi ha un altre feixisme, que és el que encobreix el govern. I, en definitiva, acaba sent el mateix feixisme. És un feixisme, doncs, com si diguéssim, permès per l'Estat. I una altra cosa que es volia dir és que aquesta setmana, aquí a l'Ajuntament de la Selva, ho recordeu de Montse, que és aquí baix, ara, aquesta setmana l'Ajuntament de la Selva ha declarat el poble d'aquí a la Selva lliure de feixisme i de racisme. Gràcies. Gràcies de l'avui. Bé, bona tarda. Gràcies al col·lectiu que ens ha convidat a parlar sobre el Puig Antic, no precisament per l'acte aquest d'avui, sinó per la quantitat d'actes i coses que fan tot l'any. He vingut diverses vegades aquí a parlar de pel·lícules que hem projectat. L'altre dia vaig estar a l'acte del Guillem Agulló, no faria una galeria a la Serra, no hi estic ara aquí. I bueno, penso que els pobles, perquè el feixisme no creixi, no neixi, no creixi, han de tenir l'activitat que es té ara, perquè ells sempre estan fent coses, sempre tenen la mobilitat, sempre tenen el garrot a punt i sempre estan disposats a fallecer-los i fer el que faci falta. Si nosaltres no estem en compte, doncs passa el que passa i en acabat ens trobem casos com el que parlarem avui. Dir-vos que jo faré la meva intervenció i intentaré contextualitzar l'època en què va passar els fets que van detenir i assassinar el Puig Antic, i la Carme parlarà més de l'aspecte personal,
familiar i tot el que va significar per ella, la família i el context en el qual ho he dit, no? Dir-vos que al final del franquisme, el franquisme franco, perquè el franquisme d'alguna manera encara no l'ha mort, però el franquisme franco va morir quan ell va morir, va acabar als anys 70, i als anys 70, al començament dels anys 70, hi havia molts grups, hi havia una efervescència de grups arreu del país que intentaven acabar amb aquell franquisme, amb aquell feixisme, amb aquell catolicisme retrògrad d'aquelles èpoques, eh? I la gent ho intentava per qualsevol via, per qualsevol manera. Un dels grups que van intentar va ser el MIL, que era el grup al qual pertanyia el Salvador. El MIL volia dir Moviment Ibèric d'Alliberament. La paraula MIL, jo no sé gairebé com va ser la idea de posar aquest nom, però s'escau que podria venir una mica d'aquella idea que havia tingut el Che Guevara, que deia que per tombar el capitalisme feien falta un, deu, cent, mil vietnams. I aquesta paraula MIL, que el Che Guevara d'alguna manera va extendre a tota Amèrica Llatina i a tot arreu on va anar, que deia, un sol no el farem caure en capitalisme, però si hi ha 50.000 flors, com deia la cançó de Lluís Llach, no cal que haguessin flors a cada instant, si cada lloc hi hagués hagut aquesta flor que feia la seva feina al seu lloc, doncs aquest capitalisme no hauria caigut. I suposo que la idea del MIL, del grup del Salvador, doncs, en certa manera, no era aquí. Aquests grups no tenien una ideologia, jo diria, tancadament definida, sinó que eren oberts, jo ho dic perquè salvant les distàncies, doncs jo estava en un grup a Vilaplana, que ens diuen Col·lectiu Llibertari de Vilaplana, i també feien moltes coses, i no era una cosa ortodoxa definida i tancada, sinó que era molt oberts, i el petit poble que era, doncs també tenia les coses que van fer, molt diferent del que va fer el MIL a nivell de Catalunya. El grup del MIL van arribar a ser entre 16 i 20 persones, no eren més, i diversos d'ells eren germans. La família de l'Oriol Soler eren germans, l'Oriol Soler Sugranyes, que després, jo no sé si heu vist la pel·lícula La fuga de Segòvia, l'Oriol Soler va morir fugant-se de la presó de Segòvia amb un grup de tarres, i abans, molt poc abans, amb una distància de 100 metres de creuar la frontera, la Guàrdia Civil el va enganxar i el va acribillar a bales a dir, va morir. Un militant antifranquista, un home catalanista, una bona persona i un lluitador. Eh? Ell i diversos dels seus germans estaven al MIL. També hi havia un francès que deia Germà Rollan, que potser era el més, jo diria, el més d'acció directa en quant a la visió que tenia ell sobre la lluita armada. Aquest home a França ha tingut dues condemnes de cadena perpètua, 50.000 coses, i avui dia encara és un personatge actiu. Si el busqueu per internet, Jean-Marc Rullan, encara el trobareu, i aquest va ser company del Salvador dins del MIL. I el Salvador era un militant més, jo penso, pel que he llegit i pel que he sé d'ells, doncs, que era potser el més romàntic, que era el més lligon, eh? I, bueno, i és el que ha passat a la història pel que li va passar a ell. Eh? El MIL jo penso que va ser un grup que va tenir diverses... va tenir una actuació durant 3 o 4 anys, però que la seva actuació no està desconnectada del que pot ser una trajectòria gairebé de pel·lícula de cinema. És a dir, en alguns aspectes van tenir mala sort i altres coses hi van sortir bé i algunes no, i van ser una mica rocambolesques. Per exemple, hi ha un fet que van... una vegada van fer un assalt, un robatori, una recuperació de diner capital que diuen ells, que van poder obtindre 700.000 pessetes. Aquestes 700.000 pessetes les van posar en una caixa de seguretat i després van perdre la clau. I clar, a l'hora de buscar els diners, doncs, no tenien com obrir. I van rebentar la caixa com es demana i van xafar la caixa. Clar, aquestes coses, la policia, doncs, això alertava la policia. Una vegada van fer un robatori també amb un banc hispà-americà de Salou i van aconseguir prendre el maletí del delegat. Quan van obrir el maletí, només hi havia l'entrepà o sigui, van passar algunes d'aquestes coses. I ells el que feien era bàsicament ajudar a grups o a gent que ja existia. En aquest moment era incipient el moviment de les comissions obreres i ajudaven a treballadors amb la vaga del Harry Walker, van col·laborar, ajudaven amb les caixes de resistència als treballadors que es posaven en vaga i també van ajudar, per exemple, amb una... una associació de veïns de Santa Coloma de Gramenet que volien fer un seminari sobre vida sexual i havien de passar unes diapositives i unes explicacions, unes conferències que volien fer il·lustrades i no tenien aparell de diapositives. I algun d'ells
coneixia el Salvador, no, coneixia gent del Mil, i els va dir, escolteu, que volem fer això, però no sabem com fer-ho perquè no tenim la paret de diapositives. No patiu, no aconseguim. Van anar molt magatzem, van fotre una paret de diapositives i van regalar aquesta associació de veïns. Vull dir, bàsicament el que feien era ser antifranquistes, però no antifranquistes amb l'esquema de partits i de sindicats de l'època, sinó que eren creatius i eren imaginatius. I a part, jo crec que tots ells eren amics, això la Carme ens ho pot dir, però em sembla que tots els militants del Mil van arribar a ser molt amics entre ells. Van fer un butlletí que diria que el nom era FIA. FIA volia dir Conspiració Internacional Anarquista. A vegades, quan més petit és un grup, més magnitud li posa el nom. Això passa en països pobres, salvant la distància i la comparació. Un país que és molt pobre té uns bitllets molt grans. Si va ser a l'Àfrica o a l'Ovellón d'aquests, pot tenir uns bitllets enormes, no? És un país pobre, doncs se pensa que el bitllet, perquè sigui més gran, té més presència, o sigui, té més valor, no? I és igual. Llavors, els grups petits, jo dic això perquè quan he llegit la FIA, m'he recordat que nosaltres, quan fèiem cartells a Vilaplana, quan posàvem el nom del nostre col·lectiu, posàvem sempre que el col·lectiu llibertari de Vilaplana estava adherit al MAI. Això del MAI no existia, ens ho vam inventar nosaltres, però quan diem què vol dir MAI? Diem Moviment Anarquista Internacional. I clar, la gent sentia això i diu, hòstia, està molt estructurat, no? I era una cosa que no existia, no va existir mai, llavors. Però a nivell de propaganda, de cartells i de tot plegat, semblava que sí, que això existia. Aquesta era una mica la dinàmica que portava aquest grup, junt amb altres grups que hi va haver a la mateixa època, un que es deia Olla, i n'hi va haver molts. I eren grups que barrejaven l'anarquisme, però més que l'anarquisme era per l'antiautoritarisme. Jo crec que el Salvador era una persona molt afrontada a l'autoritat. I aquest sistema catolicista que hi havia en aquella època, que era castrant i era una cosa que anul·lava les persones, no? Llavors, però tota aquesta gent que no venia d'una disciplina de partit, que no venia d'una disciplina sindical que impliqués fer coses molt, molt concretes, no? La disciplina de partit tan estructurada que hi havia en aquelles èpoques, doncs ells feien una mica el que els donava la gana i alhora que lluitaven també es divertien. Aquest grup van contactar amb gent que vivia a l'exili, a Toulouse, al sud de França, i aquests francesos, exiliats, anarquistes, que provenien d'en Fellaquers i de coses així, doncs van veure amb ells una mica l'estructura del futur que ells haurien volgut fer dintre del país, però que per condicions o per qüestions de l'època de repressió havien d'estar a l'exili. Aquesta gent, que s'hi van aconseguir armes no massa bones, armes que venien de la Segona Guerra Mundial, per exemple, van tenir una pistola que només disparava si es posava de cara a baix. Posava de cara, no només parada. Vull dir, hi havia coses així, i clar, aquestes precarietats també impliquen que les teves accions que puguis fer, perquè el número 1 ets poca gent, perquè tens la policia que et xafa els talons. Una vegada, per exemple, ells eren molt aficionats, com molta gent jove d'aquella època, anar a zones on hi havia billars i futbolins i tot això, i amb un futbolín d'aquests, amb un billar d'aquests, que era un punt de trobada, es van deixar un bolset d'aquests que portaven els homes, allò típic que li deien mariconera, doncs van deixar-hi una pistola i bastanta documentació. Va, això, molts d'aquests treballadors que hi havia amb futbolins i llocs d'aquests, o taxistes, o porters de segons quins edificis, doncs tots eren confidents de la policia, o molts eren confidents de la policia. Llavors el primer que va fer aquest porter d'aquest lloc, o aquest vigilant d'aquest lloc de futbolins, va ser anar a la policia i dir, he trobat això, no sé què, que la policia els hi estava molt a darrere. Vull dir, el Salvador, el seu pseudònim que tenia, era metge, no sé si és perquè havia estudiat, no sé perquè havia estudiat metge, però... Perquè el germà gran era metge, doncs a mi li deien el metge, no? Llavors, això és una mica el context amb el qual es movia. I van decidir, finalment, van veure que no tenia massa futur seguir per aquest camí, i l'any 73 van pensar que el millor seria un congrés, una trobada d'autodissolució, i acabava el grup. Amb aquesta trobada, o abans d'aquesta dissolució, van fer un assalt d'atracament a Bellver de Cerdanya, que el Salvador no hi estava d'acord i no hi va participar, això va ser el mes de setembre, i el congrés no es va poder celebrar perquè un d'aquests solers va tenir un atac d'epilèpsia.
Clar, si has de fer el congrés i ets 3.000 persones, doncs el fas igual. Però si ets 15 o 16 i el congrés o la reunió només hi ha d'anar 10 i té epilèpsia, doncs ja el farem més endavant. I ho van ajornar pel mes d'agost. El mes d'agost van decidir l'autodissolució i tancar el tema i llavors que cadascú hagués seguit militant en el lloc que hagués volgut. No? Llavors van tenir la desgràcia de que el 24 de setembre de l'any 73 es trobaven en un bar del carrer Girona de Barcelona, el bar Funicular, i la policia havia pogut agafar un o dos d'ells i els havia fet cantar a veure on es trobarien, on feien les reunions, on s'havien de veure la propera reunió. I ells tenien un codi que era que si arribaves a lloc de la reunió i feies tard, feies un minut tard o no sé què, o veies que un no havia arribat i tal, aquella reunió automàticament quedava desconvocada i tots cap a casa. Llavors, quan va arribar el Salvador al bar Funicular, va veure més o menys una certa normalitat, perquè tots els clients que hi havia al bar eren policies, vestits de paisà disfressats, i els dos o tres que eren del Nil pues, estaven amenaçats per la policia de que havien de ser als llocs i que la cosa passés desapercebuda. El Salvador va entrar dintre del bar, pensant que hi hauria la reunió normal o la trobada normal, i allí va començar un forceig entre ell i un altre company i la policia que pretenia detenir-lo. A més, se li van avançar 6 policies a damunt, van començar a picar el cap amb la culata d'una pistola, es van fer entrar en un portal que hi ha al costat del bar Funicular i d'un colmar, que sembla que sigui Belén, no sé si encara existeix. Es van fer entrar al portal que hi havia al costat i allí hi va haver un forceig entre els militants del MIL i la Guàrdia Civil, o la policia. En aquests forceig hi va haver tiroteig, entre hi va haver tiroteig. De la pistola del Salvador van sortir 3 bales, i dels de la policia no se sap perquè mai s'ha acceptat la prova de balística. Un policia va morir amb aquest tiroteig, un comissari que es deia Francisco Álvarez Barragán, i el Salvador va rebre un impacte de bala a la cara, amb una galta i una a la morsa. Si era una galta, doncs una mica més amunt, una mica més avall, doncs el mort hauria sigut ell i no hauria passat l'any. Llavors, ràpidament els van portar els detinguts amb ell, perquè estava ferit, el van portar a l'Hospital Clínic, i el policia també, si ja va ingressar mort, i ell pues, amb les ferides que tenia. No? Quan va ingressar, ell portava documentació falsa, portava documentació d'un francès, nom de Jean-Pierre Valorne, i quan va ingressar a l'Hospital Clínic, que hi van anar les germanes, i el que sí sé és que havien ingressat aquell dia al mateix clínic a un germà de l'Antonio Gades, que havien fotut una ganivetada i hi havia molt de rebombori a l'entrada de l'hospital, perquè la gent i la premsa del cor, de l'època i tot plegat, esperaven que hi anessin el Gades i la Marisol, que aquell temps estava casat amb la Marisol, i bueno, hi havia un segon moment, o sigui, van anar les germanes i aquí ja us explicarà com va anar la cosa. El policia va ingressar mort i, clar, ell va ingressar, com us deia abans, amb identitat francesa, però resulta que un dels metges que el va atendre era un conegut de la família. I, clar, quan el va veure, va dir, hosti, però si aquest és el Salvador, que els policies que estaven a prova, coneix, o sigui, sí, aquest és, que sembla que el metge era amic del teu germà gran, no? del germà més gran. I clar, això va ser una cosa que va desvetllar una mica la seva identitat. Llavors el van tenir 2 dies allí, a l'Hospital Clínic, les germanes, em sembla que no van poder accedir a l'habitació, tot i que ho van intentar totes. I d'allí 2 dies més tard el van passar a la presó Model. L'intent de la família era que no passés per la comissaria de Via Laietana, perquè és on te fotien unes pallisses brutals i podies quedar. Llavors, l'intent era passar de l'hospital a la presó directament sense passar per la comissaria de Via Laietana perquè les tortures del comissari Creix i tota aquella patulera que tenien pues eren increïbles. No? Llavors, quan el van portar a la presó Model, el primer dia el van posar en una cel·la que estava, va coincidir amb un germanastre del Maquilla, José Moreno Cuenca. El primer dia, els 2 primers dies, va estar amb un germanastre del Vaquilla que estava ingressat allà. I llavors, no se sap potser encara ara ben bé per què, la jurisdicció judicial ordinària que hi havia se li va canviar i va passar a la jurisdicció militar. O sigui, se'l passava a ser jutjat per la justícia militar, que era molt més forta, molt més dura que l'altra. No? Sé que en aquell moment la família va contactar amb advocats de prestigi de l'Estat, com el Gil Robles o el Jiménez de Parga, o aquests que eren franquistes, però
diguem, l'ala oberta del franquisme, i aquests advocats van rebutjar la defensa del Salvador, i després d'això pues, ja es va anar a parar amb un advocat, l'Oriol Arau, que és el que el va acabar defensant. No? El 26 de novembre d'aquell any, un militar li va comunicar al Salvador que se li demanaria, que la fiscalia demanava dues penes de mort. Això és una cosa absurda perquè una persona ni que li demanis dues penes de mort no pots matar dues vegades ni deu vegades. Una persona la mates una vegada i ja està. No? Llavors, la petició fiscal era dues penes de mort. Però bé, el que m'agradaria explicar-vos és que aquell moment era una mica el final del franquisme, i aquest franquisme no interessava només a la gent que aquí estava a la resistència contra Franco i tal, sinó que el capitalisme internacional també volia un recanvi amb Franco. Volia pensar, bueno, Franco l'aguantarem fins al final perquè ha sigut el nostre bastió contra el comunisme al sud d'Europa, però en acabat de Franco ha de venir una altra cosa. És a dir, d'alguna manera estaven pensant ja amb el rei, que han tingut tants anys, i amb el Suárez. Suárez encara no existia, però ells pensaven que una cosa així els aniria millor pels seus interessos. Però què passava? Que el successor natural de Franco en aquella època i el franquisme seria Carrero Blanco, que era el president del govern, el mirall Carrero Blanco. I la CIA va detectar, o va saber, la CIA, els serveis secrets anglesos, van detectar que la ETA estava planejant segrestar inicialment a Carrero Blanco. L'ETA estava planejant el segrest de Carrero Blanco per demanar l'alliberament de presos etarres que en aquell moment estaven a la presó i que estaven passant molt malament i que molts d'ells doncs, podien ser afusellats. I la CIA bueno, va dir, però si aquests volen fer el vol del Carrero Blanco, deixem fer. L'ETA, a mitat del seu segrest o del seu itinerari, van pensar que un segrest amb un militar de la graduació de Carrero Blanco era molt complicat, perquè què fas amb un personatge així quan saps que faran batudes que arrasaran tot el país i al final te'l trobaran. I van pensar que el millor era executar el personatge. I van muntar l'atemptat al carrer Claudio Coello de Madrid, suposo que alguns ho recordeu. La ETA va ser la que va posar els explosius i va posar tot, però bueno, això està escrit per gent que els serveis secrets nord-americans i anglesos van triplicar la càrrega explosiva perquè no fallés absolutament res. Llavors l'atemptat de Carrero, que hauria sigut una cosa que hauria patat un cotxe, bum, ja està, i s'hauria mort, si recordeu va saltar 5 pisos aquest cotxe. O no, no sé, un de pisos, una cosa que diuen que el Largala, que és el que va premer el botó perquè ell explotés, va quedar al·lucinat. Jo pensava, hòstia, però si això jo pensava que era una cosa. Vint bon, i clar, que va saltar 9 pisos, el Carmar diu, no, però no. Va ser una cosa impressionant. El capitalisme de l'època el que volia ja era buscar un reimpuls, una mica el que hem tingut durant aquests anys. Un franquisme sense Franco, un país on tot va exactament igual, on votem però no triem, una mica el que ens ha anat passant. No? I llavors, clar, els franquistes es van enfadar moltíssim amb aquest atemptat i els va sortir l'escuma per la boca de que volien venjança. El Salvador, que estava a la presó, quan se'n va enterar de la mort de Carrero Blanco, ell mateix ho va dir, la ETA ha matat a Carrero Blanco, però de retruc m'ha matat a mi. Perquè ella va veure que a partir d'aquell moment ell podia ser la víctima propiciatòria per fer passar la mala llet dels franquistes espanyols. I bé, des d'un primer moment ell va pensar que això passaria, no? De que si el Consell de Guerra o el judici li demanaven pena de mort, doncs que la pena de mort es compliria i poca cosa més. No? El gener hi va haver el judici, un judici ple d'irregularitats, si voleu la carta, us en parlarà. Va ser un judici que una de les proves bàsiques en un judici que no es van acceptar va ser la prova de balística. És a dir, com fas un judici per un assassinat, per un atemptat, perquè tu poses el nom que vulguis, i no admetis la prova de balística, la prova de les bales. Aquesta persona quantes bales va rebre? Una, dues, cap, tres, i les bales de quin calibre eren? Perquè possiblement el policia que va morir, les 5 bales que tenia, dues segur que eren d'altres policies, i possiblement alguna que va patar, és possible que una que va anar als òrgans vitals pues, fos d'algun altre policia. I això no es va acceptar, ni s'ha acceptat mai. Sembla que encara ja, això no s'ha volgut acceptar mai. Però bé, judici per irregularitats, aquest judici més tard es va fer
una espècie de rèplica, segonia, que la Carme també us pot explicar, els mitjans i les gorres i les espases, una cosa vergonyosa i barroera que es va fer, i també bueno, va demanar exactament el mateix. L'estat aquell que vivíem, havia matat a molta gent, no feia gaires anys, l'any 63, havien assassinat Julián Grimau. Julián Grimau era el secretari general del Partit Comunista a l'interior d'Espanya. I també havien matat a dos anarquistes per un fet que va passar quan ells no estaven ni aquí a l'estat. I es deien Delgado i Granados. Aquests dos anarquistes, TV3 va fer un programa, un 30 minuts, aquests que van, i van passar i van explicar que els dos havien mort i tot el que va succeir. I va ser curiós perquè els autèntics que havien fet l'atemptat, a partir de visionar aquest programa a TV3, es van presentar i van dir, escolteu, aquest atemptat el vam fer nosaltres. Aquests dos que vam matar no tenien absolutament res a veure amb res de res de res. I que la veritat a vegades se sap molts anys més tard, no? I bé, durant tot aquest temps, 4 mesos fins al 1 de març, el Salvador va estar a la presó fins que l'estat va decidir executar-lo. Va decidir executar i va decidir fer el sistema que fan sempre, que és barrejar 2 o 3 persones i fer-ho passar tot com a delinqüents, per dir-ho d'alguna manera. El Salvador pensava que l'afusellarien, que els presos polítics els afusellaven i els delinqüents comuns els hi aplicaven el terrorisme. És un sistema arcaic, de l'edat mitjana i el més cutre que us pugueu arribar a imaginar. Ell pensava que l'afusellarien i fins al moment de l'execució em sembla que no va ser conscient que li aplicarien això. Llavors l'Estat què va fer? L'Estat va dir, bueno, ara matarem amb aquest, suposo que hi havia un cert rebombori per Barcelona i gent que es va moure i el Willy Brandt, sí que era l'Opal, sí que hi va haver diversa gent a nivell internacional que es va pronunciar, però aquí era molt difícil fer qualsevol cosa perquè Franco va néixer com a capdill d'Espanya matant i va morir matant. Portava 3 pitos, tot el que li diguessin, de fora, el papa de Roma i qualsevol que el trobés, però a ell era exacte el doctor Puigverd i no sé què, que van dir coses, però a ell li importava 3 pitos doblegat. Però sí que va voler fer una maniobra de dissimul. I aquesta maniobra de dissimul va ser, bueno, en lloc d'executar un de sol, doncs n'executem 2 o 3 i la cosa ja queda més camuflada. Llavors van dir, bueno, aquí tenim així per les presons, que puguem barrejar el Puig Antic i els apel·lem a 2 o 3 i la cosa queda disfressada. Llavors van dir, home, tenim un polonès a la presó de Tarragona, un tio que es diu Heinz Jeff, i que està allà, no té absolutament ningú, i el podríem matar amb ell també, i la cosa ja quedaria més disfressada. I què més tenim? Doncs pues, bueno, tenim un tio que es diu Antonio Franco, a la presó de Canàries, que havia matat el seu caporal de la Guàrdia Civil o de l'Exèrcit, també el podem matar amb ell, i si sí, pelem 3 a l'hora d'un dia, i ja està, no? Llavors l'Antonio Franco, sigui pel cognom, sigui pel que sigui, sigui perquè era militar, el van indultar. Mateix dia el van indultar. Però el Salvador i el Heinze d'aquest, no. Volia explicar, acabat del Salvador, us explicarà coses a ell, la seva germana. Jo volia explicar-vos una mica, aprofitant el tema del Heinze d'aquest. Aquest va passar com un polonès que estava aquí i que era un home que havia matat el guàrdia civil aquí a la prop de l'Ametlla de Mar, on va a l'Ametlla de Mar. I bueno, que era un tipus que en el fons era alemany, que havia sortit 2 vegades de l'Alemanya de l'Est i que la tercera vegada, quan el van anar a detenir, ell va disparar al guàrdia civil per evitar aquesta detenció. Llavors ell va mantenir la seva nacionalitat polonesa, no va desvetllar mai que era alemany, i la premsa de l'època, per fer-ho passar com un delinqüent i un malfactor, va publicar unes fotografies perquè a la gent li fos més fàcil entendre que mantenien aquesta persona. La fotografia de Hanche, de George Belsen, és aquesta. Jo no sé si des d'aquí baix es veu, no? Si voleu acabar, la puc deixar. Aquí la imatge seva és una imatge d'una persona normal, no? Que vol dir que diu, hosti, però sí que no, i no ha fet absolutament res. Però com que l'estat era tan barroer, tan cutre, tan feixista i tan despòtic,
vaig manipular la fotografia i vaig fer això. És la mateixa fotografia, l'únic que aquesta està toquetejada i l'altra no. Si voleu us la deixo, si no voleu mirar, no la torneu perquè no és fàcil aconseguir. Aquest és l'autèntic i aquest és el que van fer sortir el Caso i van fer sortir l'Horari. Llavors, amb l'execució del Hatchet van tenir moltíssims problemes. Problemes, per exemple, que el Garrot Mil, l'aparell que l'havien de matar, era un vell que tenia el coll molt prim i allargat. I l'aparell no donava prou, no tancava prou per matar. Llavors van acabar posant un tros de sac a l'aparell i tot i amb el tros de sac tampoc hi va haver prou. I finalment els funcionaris de la presó, això no ho puc demostrar, però sé que va acabar així, van acabar estrangulant. L'aparell de Frenchet, que el van matar, és aquest d'aquí. Aquest és el Garrot Mil que va executar Frenchet, que això està al Museu de Marina de Sevilla. Encara conserva el tros de sac que hi ha abans. L'aparell que van matar a Salvador, per ensar, per no sé què, el va comprar el Camilo José Cela i el tenia en un museu de Galícia. Llavors aquesta nit, el 2 de març de l'any 74, es van fer aquestes dues execucions, a l'altre l'Antonio Franco el van amnistiar, i el Hatchet fins fa molts pocs anys no s'ha sabut la seva autèntica identitat, perquè l'escriptor que va investigar, jo crec que era un alemany de l'Eix, que no tenia família, tenia dona i fills allà, i a l'estat era molt difícil. Clar, l'estat va pensar, bueno, matem amb un polonès, i aquest polonès no el reclamarà ningú. En aquell temps l'estat espanyol no tenia relacions diplomàtiques amb Polònia, amb comunisme, amb feixisme, no sé què. Però sí que seria interessant que ara algú investigués què va passar amb el Frenchet. Perquè llavors a l'Alemanya de l'Est, una de les persones que no estava a la direcció, però que estava a la policia secreta alemanya, era l'actual presidenta Angela Merkel. La Merkel ve de l'Alemanya de l'Est, era una persona que treballava per la seguretat a l'Alemanya de l'Est i dues vegades va ser condecorada pel KGB. Vull dir que era una policia, no? Una policia, policia. Estaria bé que s'investigués què va passar per què el van matar i de la manera que el van matar i per què l'Estat va mantenir la seva clandestinitat i no va desvetllar mai qui realment era. El Salvador va morir el mateix dia que ell, suposo que ni l'un ni l'altre van saber que morien a la mateixa hora, que el xef aquest, o el Jos Belsa, aquest es deia Jos Belsa, d'alguna manera va fer la torna del Salvador, sols nomes van ser una obra de teatre, que es deia la torna, que la torna, els que sou més grans, ja ho sabeu, la torna és quan anaves a comprar un pa, i compraves un pa de quilo, o sigui, el pa no arribava al quilo, donava l'anellès que era pa, i li feia el pes que tu havies comprat de pa. Llavors, per matar el Salvador, li van posar aquest de torna per disfressar una mica l'assassinat que va ser un assassinat d'estat. Això va ser una mica, grans drets, el que va passar. Hi ha molts llibres, hi ha una pel·lícula que parla del tema i suposo que tots més o menys o l'heu vist o heu llegit altres coses. A mi el que m'agradaria seria dir-vos que tot sovint la història es diu que es fa de memòria, però massa sovint la història es fa d'oblit, no? I aquestes xerrades o aquests actes, d'alguna manera, jo almenys quan hi participo, intento lluitar contra aquest oblit, no? I que els estats reconeixin el que hem fet, el que hem fet de malament, i que avui en dia puguem parlar d'això amb una certa naturalitat. Però trobem que, per exemple, el sogre de Ruiz Gallardón va ser un dels que va signar la pena de mort del seu germà. L'advocat de l'Alicia Sánchez Camacho va ser un altre dels que va signar la pena de mort del seu germà. El Martín Villa, que ha sigut el nostre Henry Kissinger de tota la vida, va ser el que va dir un acte de justícia és un acte de justícia. El Fraga va ser un altre que no sembla que estava baixant a Londres, que li van demanar alguna cosa perquè el Fraga era el més progressista del govern i es va desentendre totalment. Hi va haver molta gent que va silenciar que no va voler moure ni un dit. I penso que algun dia les coses s'han de poder explicar, s'han de poder refrescar la memòria i s'han de poder veure realment què es va fer. Contra aquest oblit i a favor d'aquesta memòria,
hagi participat avui aquí per explicar les quatre coses i estic disposat a contestar amb el meu públic. Gràcies. Ara us deixo una carta, Carme Puig Antic, que per desgràcia sempre he dit fa molts anys que ens coneixem i sempre hem dit el mateix, nosaltres no s'havíem d'haver conegut. S'havíem d'haver conegut per amistat, per qualsevol altra cosa, però menys pel tema que una vegada jo que fem programa de ràdio la vaig convidar a una emissora de ràdio i després vaig fer un llibre i amb el llibre vaig publicar l'entrevista que li havia fet amb ella. És una amiga, és una persona entranyable, i és germana del Salvador. I ara us dirigirà les paraules que ella cregui adients i després vosaltres pregunteu el que vulgueu. Gràcies, Carme, per venir. Vosaltres heu vist la pel·lícula d'algú? No sé si voleu que jo xerri o vosaltres em feu preguntes de la pel·lícula. Què voleu? Xerra, xerra. Vale, bueno, jo començo, i com que ja s'ha explicat tot el del mil i tot això, jo començo quan jo vaig viure, bueno, va ser el meu primer dia, però vaig viure a partir de que van agafar el Salvador, vale? Al carrer Girona, que per sort... nosaltres no sabíem res. El van agafar el 23, el 24 de setembre, i l'endemà, ell el va portar al clínic, a nosaltres no ens va cridar ningú, ni ens va avisar ningú, ni de l'hospital, ni la policia, res de res. Anàvem amb la meva germana i veiem el Caso, el gran periódico aquest, i veiem el Fetge i el meu germà. Bé, les dues es van quedar mortes, llegim allò una mica, i posava que estava al clínic, cap allà al clínic. Al clínic la gent li preguntàvem, sisplau, on està el dels presos, tal i qual. Però aquí veniu a veure. Vosaltres, doncs, el Salvador Puig, ja està. I ens deia, no, no, no et podem dir on està. La gent ens volia dir on està el Salvador. I no m'estranya, perquè quan ho vam trobar vam al·lucinar. Perquè era una habitació, la veritat aquesta, plena de policia, plena de grisos, plena. I el meu germà, molt més cap allà. El que passa que no el veia, estava lligat, amaniatat al llit. Total, que jo estava estudiant, anava amb els apunts, la meva germana també, ens ho van mirar tot, que qui érem, que no sé què, bueno, ens van dir de tot, de tot. Ens van quasi insultar la policia. I nosaltres, que som una mica histèriques, i estàvem histèriques, vam començar a dir, Salvador, Salvador, que estem aquí, que estem aquí! I el tio ens va sentir. O sigui, va ser... brutal, perquè no ens van deixar passar de a veure. Amb amiatat, tenien d'anar al gelat. Això m'ha enterat jo després perquè al cap dels anys jo treballava al clínic i llavors, bueno, jo crec que l'enfermera que la tenia. I clar, lo sé todo. Però total, a partir d'aquí ens diuen que nosaltres només pensàvem, hòstia, que no el portin a la jefatura, perquè si no ja hi ha unes hòsties i el van portar a la presó. Bueno, ens van dir que teníem dos dies a l'any, dos dies a la setmana per anar-lo a veure, 20 minuts. Llavors estaríem sols, o sigui, en una sala, sols, amb reixes i amb un plàstic d'aquest tu, o sigui que no podíem ni tocar ni la mà ni dit, res. I a sobre quan anàvem, ens sortia, hi havia com un micro, aquí, a la plataforma de baix, i quan parlàvem català, i ens van dir, por favor, en castellano. I nosaltres, bon Salvador, que jo sé que no et sortia. Llavors, una altra vegada la veu aquesta, por favor, en castellano. Bueno, en realitat era un turment allò, eh? Un turment. Total, que al final, doncs escrivien cartes. Però tampoc ens van deixar perquè era català. O sigui que, de veritat, horrorós. Llavors, jo vaig conèixer un advocat perquè a la Fondó es van fer una vaga general. I aquest tio, aquest advocat, ens va portar. I jo, és que el vaig veure tan bo, que li vaig dir Salvador, Salvador. Tu creus que
que crido l'Oriol i per què et sembla tu, i tant, igual, igual, no fes súper polèmics. El pobre Oriol s'ha mort arreu del meu germà, va tenir un tumor al cap. Des, quan va matar el Salvador, ell no feia res més a la vida, de veritat, eh? No es veu res més. Cada dia del món, cada dia. Ara no per res. Ja on estava. Ah, bueno, sí. Va deixar de l'advocat quan això cuinava cada dia. Llavors el dia 7 de gener va ser el judici militar. I allò va ser, bueno, allò va ser horrorós. Sortia un policia i l'advocat li preguntava quants cops a culata li vas donar. I el poble li deia, un. I l'advocat, amb el to de veu més alt, quants? Dos. Fins aquí vam arribar al 7. I l'advocat cridant, eh? Que t'he dit, oh, quantos tiro de quantos cordes de culates, ja va arribar a 7. El metge que el va atendre no el van deixar parlar. La prova de balística tampoc ho van deixar. Però la prova de balística van fer una cagada molt gran d'aquests. Al clínic hi ha l'anatòmic forense de Barcelona. Vale? I amb el policia no li van fer allà l'autòpsia. Se'l van emportar amb una comissaria a Enric Granados, que jo he vist al costat, i allà diuen que li van fer l'autòpsia. Clar. A veure, amb una comissaria no hi ha una taula, no hi ha una manguera, no hi ha, a veure, no hi ha res. Sí, s'ho van passar pels collons. Total, que clar, nosaltres anàvem investigant, quan anàvem investigant, i cada vegada era, doncs, la bola era enorme. Bueno, total, que no podíem fer res, que va la bola pitjor. El cada divendres, com que hi havia Consell de Ministres a Espanya, ens deia, el divendres, el teniu que diuen els teus dubtes. Perquè quan acabi el Consell de Ministres i vivin a l'enterado, clar, nosaltres hem d'anar a la presó mínim. Ai, perdoneu. Total, que no. Que el divendres dia 1, un estava sopant a casa d'uns amics, estava al cine, va cridar el senyor que estava el porter, que jo ja el vaig avisar, si em diuen alguna cosa, sisplau, jo sóc la Carme Fuchs, m'avisa. Però que el porter no sabia de què anava, no? Però em va vindre a avisar. Llavors ens vam anar a la presó, aquelles 11 hores és bestial, el Salvador, bueno, feia una cara pobra. No sabíem ni què dir ni què parlar, perquè clar, tots volíem fer bona cara i està bé perquè ell estigués una mica a gust. Vam començar a parlar de la família, vam començar, la meva germana gran va portar fotos, allò, ja, ja, sí, sí. Va haver una estona que ens va amb les mans, i estàvem al cabell, allò tothom callat. Llavors, de tant en tant, cada 2 o 3 hores, s'obria la porta, venia l'Oriol a la nau i ens deia, bueno, el Col·legi d'Advocats es va portar superbé, van estar tota la nit allà trucant a tothom. Ara, clar, amb el jefe del Estado, amb el Franco, deia que no, que és experiència, estava dormint. O sigui, malament. Total, que aquella nit va ser molt bé. Jo, no m'han oblidat. És com si encara feia 5 anys. O sigui, encara ho visc molt. I a més, com que parlo molt, doncs clar. Total, que a les 6 del matí, bueno, primer, una altra cosa. La meva germana la crida, la meva germana gran, i li diuen, a veure, on l'enterrem? Ell viu allà, eh? Nosaltres. Ella fora, amb una porteta. On l'enterrem? I la meva germana, la Imma, va dir, vosaltres el mateu, vosaltres l'enterreu. I quan entra, després anem a lavabo i dic, nena, no, que se l'enterraran a la fossa comú? Que no l'enterren ells, que ja l'enterrarem nosaltres, que hòsties. Però total, el Salvador ja tenia tan mal de panxa i estava tan nerviós, pobre, que tot el cada 2 per 3 tenia que anar a lavabo. Jo em vaig quedar sola amb 4 policies, no, amb 4 funcionaris,
I un, fill de la grandíssima puta, em veia i em diu, tu sabes què és el carroterín? Jo és que em vaig quedar, que no sabia, és que li vaig dir, vete a la mierda, és que em va sortir això, jo el juro, no em va dir res, eh? Bueno, em va explicar, que era el que el con i tal, i li vaig dir, vete a la mierda, vete a la mierda. Vas tornar a entrar, clar, bona cara, perquè el Salvador estava allà. O sigui, de veritat, eh? Putes, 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 eh? Molt cabrons. A les 6 del matí ens diuen que a la puta calle demanem per estar amb ell i ens van dir que n'hi ha plat. Que ja només hi podien fer militars. Vale, a les 6 del matí despedeixen. On saps com despedir-te? Si adeu, jo no me'n recordo el que vam dir. Fins aviat, fins després, quan llavors ens vam fotre fora, i hi ha un bar que es diu La Modelo, i vam estar allà des de les 6 fins que va sortir amb el cotxe cap al cementiri. Però no us ho perdeu, que quan ens van deixar els militars van dir també al cementiri, perquè tenia que estar 24 hores abans no l'enterressin. Això, bueno, encara es fa ara, 24 hores abans no s'enterra. Llavors ens van deixar com un bon per deixar. Hi ha com una caseta a l'entrada del cementiri de Barcelona que hi ha com dues habitacions i un passadís. Quan ho vam posar allà, llavors tots els militars en renguera, vale? Nosaltres vam deixar passar, el vam tocar, vam muntar, estava calent, li vam treure l'anell i vam... Bueno. Total, que quan marxem, veig que tots els militars anaven vestits a gala, anaven guanxolants. I saps allò? Em donen la mà, la primera que va sortir era la Imma, i ens donen la mà i vam dir, tanto gusto, no? I clar, ningú li va donar la mà. I després preguntant, no sé com va anar, i jo dic, com és que van amb guants blancs? I diu, perquè és dia de gala. Bueno, és que no me'l puedo creer. No me'l puedo creer. L'endemà, quan m'ha enterrat, allò va ser, el cementiri estava tancat per tothom. No sé si heu anat al cementiri de Barcelona. Són edificis molt alts i de tant en tant hi ha com un caminet. ¿Vale? Un edifici, un caminet, un edifici, un caminet. Doncs d'allà sortien els cavalls amb el poli a dalt del cavall. Sí. Tot el cementiri estava ple de cavalls i de bici. No ens ho saben. El meu tiet no el van deixar veure, no sap on. I el meu tiet es va posar com una moto, clar. Tot això. No va ser així. I després a la Rambla es va haver-hi, bueno, ja sé que va ser l'estiu. La gent del carrer, eh? Se'n va anar a Rambles, la policia per sobre les Rambles, fotent a la gent a terra, bueno. Un desastre. Molt bé. I nosaltres a partir d'aquí, durant 15 anys, no es podia parlar d'aquest tema. O sigui, només la gent del carrer ens ha enviat alguna carta, ens ha enviat anònims, donant-nos allò, dies que, a veure, per donar-nos suport, vaja. Però era un tabú, no es podia parlar amb ningú a ningú. I a partir dels 15 anys, l'Escribano, que va ser director de TV3, ens va trucar un dia, ens va dir per què no anem a sopar, i nosaltres vam dir, bueno, vale, volen fer un llibre o volen fer alguna cosa. Anem a sopar i ens enganya a les 3 i ens porta a la televisió a les 3 de la matinada. I va ser el primer programa que va sortir l'entrevista, que estava amb els 3 germans. I bueno, anem fent cor, no parem, no parem. Bueno, hem anat a el Constitucional, hem anat al Suprem, hem anat a... No, els entitats, què és? El Suprem, hem anat a... aquí a Europa, a Estrasburg. Ens van dir que com que Espanya en aquella època era una dictadura, que ells no tenien... com que no érem de la comunitat europea, que ells no s'hi posaven. Llavors ara fa 3 o 4 anys hi ha un grup, però que és molt lluitador,
que ens hem ajuntat diversa gent, la gent que va desaparèixer els nanos, els nanos robats, la gent que va jugar a les coletes, bueno, gent que van afusellar que encara els han trobat. Llavors, ja, és un grup bastant gran, són molts. Va anar a Argentina. I a Argentina, cada un va explicar a la jutgessa d'Argentina que diu la Servini tot el procés. Vale, la Servini va dir que ella demanaria, imputaria a alguns ministres i gent que va firmar una pena a Salvador. Però clar, a Espanya no hi ha manera. No. I aquí estem. I no podem tirar endavant. I ara encara pitjor. Clar. Doncs és així. Si voleu fer una pregunta ara, que ja m'he quedat. Si voleu preguntar alguna cosa, intentarem respondre. Tant com els socialistes, tant com els... Tots. I en aquella època ja hi havia clandestinitat. I ja se sabia, ja s'anava fent grups polítics per sota. No es van ajudar amb tota merda. Tant. I això ho hem dit no sé quantes vegades, eh? No va haver-hi manera. Si hagués sigut socialista o comunista o el que sigui, tot el que no hauria cantat, no? Ho sento, però ho dic les així. Quasi no estava. Rebre. Imagino que els temps actuals recorden massa aquests temps passats. Sí, molt. I m'imagino també que no veus massa diferències entre els dos grans partits, no hi ha un nom, que s'està disposant al poder, i entre els partits de Marxista. No veus molta diferència, per exemple, entre el PSOE i el PP, en aquests aspectes. Els dos estan franquistes els uns com els altres. Jo intento veure que estan franquistes. Però clar, és que és difícil, és que estem molt profuns, ara. Hòstia, no sé què ens vindrà, eh? Hem d'anar fotuts, eh? Perquè els peperos hi van tots. Les esquerres van tots. Però aquesta part hi hem d'anar a tocar unes ulls. Però sí, sí. Digues. Des que l'ha estat ens va a com pot acabar tot això. Com que tu que ara ha aixecat una Argentina, però és que hi ha jo crec que no, perquè la Servini ja ha fet moltes coses i ara ja està gran. I jo crec que serà molt difícil. És que a més hi hem posat moltes traves aquí. Perquè ha vingut aquí a Madrid, si va vindre a Madrid, i bueno, la van tractar fatal, eh, els polítics, però fatal, eh. O sigui que no agrada, no agrada. No hi ha ganes de reclamar. Clar, si no volen memòria històrica, que parlin de memòria històrica, si no van fer res. I ara, van entrar en una altra hora, a sobre. No sé, jo només m'agradaria que em donessin perdó, per dignitat de Salvador. Res més, tu has de... Quan ho podem voler. No hi ha ni idees, ni de res. Es pot i no. Però això sí que m'agradaria. Què representa econòmicament portar un cas així a l'Argentina, com dius tu,
que s'ha portat a l'Argentina i tot això. Què pot representar això econòmicament? Perquè... Cada un s'ho paga. No, ja m'ho penso que cadascú s'ho paga. Però això ha de ser, o ha de ser una despesa molt gran, o és que allà hi ha uns abogats que donen suport en aquestes causes que estan passant aquí? Sí, allà hi ha gent que donen suport, molt suport, perquè la gent que hi va anar la més agradabilitat, amb diversa gent, els felicitaven pel carrer, els abraçaven. Bueno, diu que Argentina estava... L'Argentina sí que han revisat tot. Han fet neteja. Han fet neteja. Ah. I aquí no, aquí va, eh? Llavors, clar, els animaven, no, els sentien realment, no entenc per la reta. Val, però llavors, això que et dic, no és que vosaltres, com si diguéssim, pagant el que pagaríeu els abogats d'aquí hagueu anat a Argentina, és que a més, allà a l'Argentina hi ha uns abogats que donen suport en aquestes causes que han passat i que estan passant aquí. Sí. I llavors per això a més ja ho feu així, no? Entenc? Això ja ho porta el comitè aquest que s'ha muntat, que es diu Aqua. Aqua, és un col·lectiu. Llavors hi ha gent, bueno, que també posa peles, fan a vegades el concert, fan coses doncs, per ajudar. Bueno, i que així ja sempre vol. Té una estadística. Sí, sí, sí. No, jo tinc la llista de tots. Ell estava en una cel·la d'aïllament. Ah, sí. I el soldador de la presó sempre va estar sol, eh? No va poder tenir mai contacte. A part d'aquests dos primers dies, amb el germà del Vaquilla, amb el germanastre, perquè ell se'l van posar sol, i estava sol a la cel·la i quan sortia al pati també eren horaris que no hi havia ningú. Eh? I no estava aïllat sempre. Tots els mesos que va estar a la presó va estar sempre sol. Llavors, clar, el suport era quan a vosaltres que preguntava una mica com veieu que ho portava, ell això bé o... És que ell es feia fort per nosaltres i nosaltres ens fèiem les fortes per ell. Ah. És que clar, és que no podíem fer res més. El que passa és que a la pel·lícula sortia, és veritat, que molta gent m'ho preguntava. El funcionari que va estar a casa les 24 hores amb ell, primer, molt malament, molt, perquè el va tractar com un... Però bueno, després veia que el Salvador llegia. I no sé què li va preguntar, que si Urbano és mèdico, i el dos dia el Salvador li va dir, sí, és mèdico. Diu, què és, un psiquiatre? Igual, diu, pues yo tengo una hermana autista, una hija autista. Ah, quan va dir això, es van fer superamics. Bueno, autistics. Aquí, jo aquí. Però clar, jugaven a bàsquet els dos, el Salvador provocava, va, vamos a jugar, ja que no podia jugar amb ningú més, a tirar per mar la pilota, no? Aquest tio, quan anava cap a la paqueteria, que hi havia la Rodila allà, aquest tio va veure a totes les militars i va dir, hijos de puta, al funcionari. Quan es va acabar tota la història, el funcionari aquest el va castigar, per dir aquesta palabra. Llavors, se'l van emportar a Eivissa. I Eivissa va muntar el sindicat de funcionaris. I és l'hòstia que té. És que el Salvador el va punxar molt, l'ajudava molt, perquè ell li feia preguntes. Diu, és que mi abuelo era funcionario, mi padre también, pues yo, pues aquí. Ell no havia vist el món per on, no havia vist res. I clar, el Salvador li va donar tanta informació i a més em va ser una filla autista. El Salvador deia, pues jo ja la preguntaré, ja, no te preocupes, que... I clar, en xerraven molt i el tio, bueno, mi feia la baba. És que jo he vist plorar, aquest tio, eh? El dia que el va matar, estava plorant. Home, se la va jugar, eh? Perquè li fica puta ja en tots. Aquella època, doncs, insultar els militars és... Sí, sí. Llavors, la pel·lícula és real, eh? Vull dir, podem veure tot el que surt. De veritat, us ho podeu veure, eh?
perquè primer, quan ens ho van oferir, primer dos germanes deien que sí i dos que no. Llavors, bueno, vam anar uns pas, vam xerrar amb el guionista, amb el director, amb el productor, i el productor és un tio que té moltes peles, però igual el coneixeu, el Roures, que té media pro, no sé si ho pots sentir, i tot una de Barcelona del futbol i totes aquestes coses. Aquest tio era trotskista i aquest tio va estar a la presó. Llavors, el tio va dir, doncs ara vull fer aquesta cosa. Llavors ens ho va comentar i diu, i més que deu vull per la gent jove, perquè sàpiga una mica d'història, no? Per això surt també la història de les manis que va haver-hi. I el guionista ens va treure un suc bestial, vam plorar, vam riure, vam fer de tot, perquè a més ens agafaven cada una per separat, després un altre dia juntes. Tela, eh? Tela, però realment el resultat estem super contents. De veritat. Doncs, en el cas que vam participar en el Consell de Tarda, segueixen un món de virus i tal? Sí. El que va firmar és el Carlos Rey, que és advocat. I és un tio, era un tio jove, perquè cap d'aquells militarots eren advocats. O sigui, no tenien una puta carrera de res. Total, que llavors van agafar aquest tio, perquè era advocat, i va firmar ell. I aquest és el que, no sé si us recordeu del cas Camacho, del micròfon en un restaurant de la Camarga. Doncs estava amb aquest. La Camacho i el Carlos Rey. Eren els dos. I el Carlos Rey, nosaltres el tenim, bueno, ell ens odia, però el tenim a la vera verita, perquè estan sortint coses d'ell, com que és el més jove i està viu, anirem per ell, perquè s'està ja anant a l'organització aquesta d'Aqua, van a por ell, a por ell, a por ell, però que l'estan lent. Jo tinc una, no sé si me'n pots ajudar, una petita teoria, no? I amb això d'Argentina i d'aquest... No sé si dir-ho, però som massa bons, no? Anem a buscar justícia en un lloc on la justícia és seva. És una mica com la justícia que veig ara, no? Vull dir, anar a jutjar la gent d'ara en un lloc on volen que la unitat nacional sigui un carregador així, és una tonteria, o sigui, ja ho tenim perdut. Llavors, si no em pot fer això, perquè jo penso que el que són els ossos i tot això, que en mori històrica, penso que està retrasada o amagada o volen anul·lar, no pel fet que s'agafin els ossos i es puguin enterrar. En principi això els deu semblar igual. És més que res perquè, coi, el maltractador que li fa ràbia és que se sàpiga. Llavors, has parlat del Martín Villa, per exemple, que pot acabar dintre de la història d'Espanya com un dels pares grans de la Constitució. Has parlat del Fraga, que va ser, després de designar Pérez de Mor, va ser president de la comunitat. Llavors, clar, jo penso que aquí, d'alguna manera, des del meu punt de vista, no sé com es pot fer, aquí sí que s'ha de tocar una mica la fibra. Sí que dominen el que són els medis de comunicació, etc. Però d'alguna manera, ara en un món tan globalitzat, en internet, tot això es pot arribar a aconseguir, això que els fa mal. Has parlat del Rei. Per això no ho volen. Per això no ho volen, però en comptes d'anar-hi per la via penal, la via bona, la via santa, n'hem parlat de costat. N'hem parlat de costat. No sé de quina manera, però n'hem parlat. Ah, això, anava a preguntar jo, quina manera. Cal. És que no, no, de veritat. No sé, a qui ho han fet, a Portugal ho han fet. A la dictadura van netejar tot el que era la policia. Van fer una netejada sense necessitat que paguessin res, sense que no ho van afectar. Aquí no ho han fet. Té màgia. Sí, com ho has fet? Jo penso que aquí
el que... la diferència que hi ha amb altres països del món, com ser Argentina o els països del Portugal mateix, és que aquí no es va acabar amb el franquisme. El franquisme es va autosubstituir i es va autoamnistiar. O sigui, aquí hem fet una... un procés, no? Un procés que l'anomenem democràtic, no sé què, però que la democràtica en té molt poca cosa. Aquí la gent votem però no triem. I no triem més res. Triem coses ja prèviament triades, no? Els partits trien primers els seus candidats i el que volen fer, i llavors a nosaltres ens demana un consens amb el que ells han triat prèviament. Però part de la qüestió política, el tema de la banca, el tema de la reforma agrària, el tema de la monarquia, tot això no hi ha cap, no s'ha fet, no s'ha fet cabinet absolutament en res. Llavors el franquisme es va autosubstituir, es va autoadaptar unes situacions concretes i els partits d'esquerres d'alguna manera ho van consentir pensant que ells també estaven a la grella de sortida i que algun dia guanyarien, no sé si pensaven això o estaven ja prèviament domesticats tots plegats. Llavors, clar, volem que empurin per dir d'alguna manera els que van matar el seu germà, això és impossible, perquè ells mateixos no es faran mal entre ells. Ara tenim un judici a una sèrie de polítics. Ara tenim un judici a una cosa que no sé què ha passat. Els únics polítics que una vegada a la vida, que jo sàpiga, han fet cas a la gent, han sigut els d'aquí. Perquè van fer un referèndum, l'única vegada a la vida que uns polítics han fet cas a la gent. No? Han fet un referèndum, que és el que la gent els demanava. Mira, estan tots a la presó, amb penes possiblement llarguíssimes, humillats, maltractats, vexats, tot el que vulgueu. Llavors, és molt complicat. Les hem de tenir, penso jo, moltíssima paciència i haurem d'esperar moltíssimes coses i haurem d'intentar canviar, com això que, bueno, que dèiem una mica abans, no? Mantenir la memòria històrica, que no es perdi aquesta memòria, que no s'oblidi que li va passar al seu germà o que li va passar al Gelsen aquest, que pobre diu, no sé, ensenyar la fotografia, no?, de com van manipular. I mai el cas ni aquests diaris, suposo que hem demanat mai perdó per haver fotut aquesta aberració de dibuixar-li un bigot i una melena com una persona. O sigui que és la mateixa fotografia, eh? Una està trucada i l'altra no. En el cas ho vas dir que tenien els militars allà. Sí, sí, sí. Que si sortia la foto autèntica, tota aquella mirada la llevava. I bueno, hem acabat amb el Garrot. Tot el que us he explicat és veritat. Una sèrie d'articles d'un advocat de Tarragona que és un Paco Zapater que ho va escriure i penso que va estar bastant atiant, que més o menys és el que dona a entendre que el Heinz aquest, el Melser, va ser un tio que el van estrangular i que Franco, evidentment, va mantenir, tot i sapiguer-ho, va mantenir la identitat directiu i en queda polonès, però jo quan no hi havia relacions pues ningú de Polònia el demanaria. I l'altre, que l'havien de matar el mateix dia, el van amnistiar potser perquè es deia Franco, perquè era militar, perquè no sé què, no? I aquest sí que estava demostrat perquè li va tirar un tret directament amb intenció de matar un superior que tenia. Llavors, jo penso que la memòria no l'hem de perdre i no hem d'escriure més pàgines de la nostra història a partir de la desmemòria o de l'oblit. Les coses són com són i s'han d'acceptar com són. Això és una mica el que van fer a Sud-àfrica, no? Mandela va dir, tothom que vingui i expliqui què ha passat, doncs serà amnistiat. Però ha de venir i explicar el que ha passat. I aquí no hi ha hagut res, absolutament res d'això, no? Tot és allò de pensar que dies passa anys empeny, no? I estem com estem. Llavors, és complicador i, home, poso la pell d'elles, no?, de cap aquí, cap allà, durant tants anys, a veure què passa i què no passa, i al final estàs d'anar a petar a mans d'una jutgessa argentina que té bona fe, però que està a l'altra punta de món i que té prou temes allà a l'Argentina, tots els seus desapareguts, el que ha passat. Però bé, tot i així, doncs, jo crec que s'ha de ser persistent, no? I aquest, perquè el que ens demanava ser una persona més o menys famosa, però aquests dos que dèiem abans, el Delgado i el Granados, els van aplicar el Garrot Pio, pobres dios, i mai ningú s'ha enterat, i dues persones, carai, i el Grimau, que era secretari, i era el secretari general del Partit Comunista, el van afusellar, i aquí te quedes, no? Que el franquisme va matar... O sigui, hi ha unes estadístiques, no sé ara exactament quin número, percentatge, però em sembla que per cada tio que havia matat a Mussolini, Franco n'havia matat 20 o alguna cosa així. És una brutalitat la diferència que hi ha entre uns i altres, i no m'estic equivocant. Em sembla que és així, o inclús més exagerat.
Mussolini va fer pagar un munt de gent, però és que Franco va ser una cosa impressionant. I ara hem arribat al moment actual així, perquè clar, van mandar mig país, o van expulsar a mig país, llavors va a l'altre mig. Doncs anem fent el que podem, amb una memòria totalment esborrada, oblidada i molta por. Què passa? Vull dir, doncs encara hi ha molta por. Els tios ja veieu com actuen, no? Que tallen a l'advocat, avui, que l'estan tallant cada dia, no? Vostè no pregunta això, la sala ja li dirà, el dia de la sala ja li dirà, és una cosa que coneixo molt a la Dolors Bassa, que l'estan jutjant i, hòstia, cada vegada que la veig m'ha fotut mil, perquè sé que és una persona fantàstica, no? I bona gent, i la veus aquí a punt de caure-li una pena, que poden ser 14 o 15 anys, i dius, hòstia, però en quin país vivim, no? Quina... Clar, això només és per escamentar, no? Per fer por, i has vingut de la por, no? La por amb la religió, amb la seva interpretació del catolicisme, la por amb la seva qüestió militar, i a més estan demostrant sempre, quan van matar el Salvador, i quan van fer tot el que van fer, és dir, que no té cap mena d'escrúpol ni cap mena de repar, eh? Perquè no els hi caus bé, doncs no li miren i ja està. I a més ara, amb aquests líders mundials que tenim, com el Trump, o el Bolsonaro, o tot això, doncs clar, aquests dictadors o aquest ajusme encara se sent més envalentonada. Això espera una època complicada, però bé, com diu Groucho Marx, de derrota en derrota està la victòria, no? Teniu alguna altra pregunta, alguna altra cosa? Doncs, si vols dir alguna cosa? Sí, que dic que no sabíeu res del que feia ahir, fins que va veure el caso. A mi que se poden entrar en tot el que havia fet, com ho vau assimilar? Bueno, sí, sí que sabíem una mica. Ah, sí. Però la meva mare es va morir un any abans, vale? de que matessin a Salvador, per sort, a vegades diem per sort, perquè igual no hagués aguantat pobre. I van fer una cosa una mica malament, bueno, com eren així, ets a la vegada. Van anar a Perpinyà i van jugar un cotxe. I no van tornar. Llavors, qui va donar la documentació va ser el museu. I jo, al cap d'un temps, arribava a la casa meva i veia que els jutjats, citacions. I jo no ho deia ni. Les agafava, les obria, trobava a l'advocat, que jo coneixia, perquè encara no hi havia connexió amb el Salvador, perquè el Salvador no ho podia veure. Llavors em va dir, noia, tens que anar al judici i negar-ho tot. I diu, i val més que et posis curta, mira com va així, curta i ben simpatiqueta. I tu, no, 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 jo estava cagada. Però això sí, jo vaig posar curta, a mi n'hi falta, i jo dic, ara ho fotreu. I sí, sí, el jutge anava preguntant. Portava barba? Jo, no. Bueno, saps allò, però jo estava amb uns nervis a dintre. Total, que a partir d'aquí, jo vaig ser un jugador, un dia al carrer Girona, a l'altre cantó, on el van pillar, jo em trobava a mi cada mes, un dia. Llavors l'advocat em deia les coses, jo li passava al Salvador, el Salvador m'ho passava a mi i jo parlava amb mi. Perquè el Salvador un dia vivia aquí, l'altre allà, l'altre, o sigui, no podies ni telèfons ni res. Llavors sí que servien una mica com la història, no? Però clar, que anàvem a la França, a més venia vestit amb traje, mai havia anat amb traje, portava unes ulleres, i dic, nen, però ara què et passa? Que portes ulleres. I diu, mira, i no tenia vidre. I dic, coses d'aquestes per dissimular quan passava la frontera i aquestes coses. Perquè anava molt a Toulouse. Allà els van ensenyar moltes coses. I sí que sabia les germanes, saps allò? Però tant. El que passa és que ells no van fer mai cap atemptat ni van fer mai res. No. Fer tracaments abans, van fer operacions d'aquestes que dèiem, però no hi va haver mai un atemptat tipus que feia dret, que anava amb un policia, amb un vigilant, amb un xivat, amb un fos, el matava ells al mil i cap un d'aquests que hi havia aquí van fer més res d'això. Va ser tot moltíssim amb la sort, perquè van plegar un conjunt de coses que van enllaçar la mala sort una cosa amb l'altra i a més al final, estic d'acord amb ell, amb els partits, no van dir res i tot això, però que pari va haver el tema del carrer Blanco que va ser determinat. I això el Salvador va veure des del primer moment. Aquest tio, clar, t'ha matat aquest tio, però també m'ho ha matat a mi perquè ara no me n'esperaré.
i va anar ràpid, sí, sí, perquè va estar mig any. Va dir que es ve, va fer Carrero Blanco, no, Carrero va morir el 20 de novembre, de desembre, no? I el Salvador va morir el 2 de març, gener, febrer, 3 mesos. Super ràpid. 3 mesos va anar tot ràpid, i està, clar, el feixisme tenia ganes de... Clar, tenia ganes de sang, tenia ganes de venjança, de revenja, i que no, que tenia una... Jo amb els cabells són els del mig ressocat. El que és tant, eh? Si teniu relació amb la gent del mig. Sí. No us parlo. Aquí, el dia 24, dia 24 d'aquest mes, hi haurà una xerrada al Cafè del Mar Santa Llúcia de Reus, que es presentarà un llibre que va del tema i el presentarà el Ricardo Vargas Galarons, que és historiador i també va estar aquí, m'ha semblat molt bé, bueno, l'amic del Salvador, i per la gent que li interessi més la cosa tècnica de què era el mil, què fer ni què no fer, doncs el 24 hi haurà aquest acte allà, llavors, per la gent que voleu venir, preguntar més tècnicament què era el mil, què pretenia, què no pretenia, què van fer. Si no haguessin assassinat el Carrero Blanco, què creieu que hagués passat? Jo? Sí. Sí. Segurament que hagués sortit. Com els seus companys estaven a la presó, que el Milo estava a la presó. Llavors, si no haguessin matat el Carrero Blanco, després ho va haver dintre l'amnistia i van sortir tots. Jo és que estic segura, de veritat. Tanta rapidesa, tanta rapidesa des que van matar els judicis que no ho sentim. Penseu que l'any 70 hi va haver el procés de Burgos, no recordeu. Hi havia una sèrie de tarres, el Mario Maritia, tota una sèrie de gent que estaven condemnats a la pena de mort. La gent pensava que els matarien, perquè ells eren de l'ETA i tenien o sospites o delictes de sang, no? Els advocats, el Martrés, els Soler Baratos, els que van intervenir, van aconseguir que no els afusellessin. Llavors això d'alguna manera donava una certa esperança, i hòstia, pues, si amb aquests de l'ETA no els van matar, aquests tampoc els mataran. Però clar, a Franco li havien tret la peça clau, que era el Cejas, que era el renom del Carrero Blanco, no? Llavors, ni que el capitalisme internacional, això ja li anava bé, els franquistes més recalcitrants, que eren els que aguantaven en aquell moment a Franco, que era el grup de generals, que estava al seu voltant, el seu gènere, el marquès de Villaverde, i quatre corruptors d'aquests, doncs aquests volien sang i volien el que fes falta, no? Llavors, Salvador va ser la peça clau, perquè ja veies tu, el Carrero, avui, i d'aquí tres mesos executes ja sense cap poder, cap apel·lació, jo sé que vau tenir un judici, una espècie de rèplica a Madrid, pots explicar això? Una sala com aquesta, de veritat, molta militars. Un s'adormia, li caia el sabre, pom! Llavors, per tots, ui! Por favor, no se duerma. Una, bueno, explicat, però de nosaltres seríem l'hòstia de cosa. On estiguejava. La meva germana es va quedar... Tot el que havien fet de petites es van quedar mortes. Llavors que vam voler anar a lavabo i com que jo, tot eren homes, era militar, no hi havia lavabo de dones. Llavors, bueno, vam fer una moguda per anar a lavabo traient tots els militars. Un que li vam dir, nosaltres hem d'anar a lavabo. Todos fuera, por favor, todos militares, tal, fuera. Llavors entrava vosaltres i jo vam dir, sortíem. De veritat, era, bueno, no xiste, no? Feia pena, com parlava, de veritat, eh? Jo no el sap, eh? Jo no em caure l'any, ho sap més. Era especial. Perquè això que ho dic amb la seva era això, anar a sala. Tots, sí, sí, tots elegantes, elegantes, tots anaven super elegants. Sí, sí, i era així, està. Sí, sí, clar, quan veus tot això, que va com a l'hòstia. Sí, de veritat, em quedaria descansada.